Chicos y chicas que este año os graduáis, es posible que os invadan hoy sentimientos contradictorios. Por un lado, la satisfacción de haber acabado la carrera, o las carreras, ya que algunos de vosotros obtenéis la doble titulación. Pero por otro lado, la inquietud o el miedo al tomar conciencia de que se va acercando el momento en que deberéis tomar una decisión sobre vuestro futuro profesional. Vuestro objetivo, estos próximos años, debe ser tratar de descubrir el camino que queréis seguir. Les persones ens construïm amb l'ajuda del nostre entorn. L'èxit, si és que aquest concepte existeix, mai és individual. I jo personalment em sento orgullosa d'estar convençuda que aquests 4 anys m'han ajudat a apropar-m'hi una mica més. Moltes gràcies. És veritat que és la nostra graduació, però ho hem aconseguit gràcies a vosaltres. Per tant, tots plegats som els protagonistes d'aquest moment especial. Us estic molt agraïda per haver tingut l'oportunitat de portar a terme aquest discurs amb vosaltres. Aprofito per desitjar-vos el millor a la vostra trajectòria profesional, pero sobre todo personal. Compañeros de promoción, no sé cuáles son vuestros sueños o anhelos, ni sé cómo de difícil será el camino que tenemos delante, pero lo que sí sé es que una vez tuvimos una meta, graduarnos delante de nuestras familias. Y aunque el camino no ha sido fácil y a veces nos hemos sentido tentados a abandonar, lo hemos conseguido. Ara és hora de volar, d'atrevir-nos a ser nosaltres. Toca buscar com serà la resta de la nostra vida. Moltes portes s'obriran i determinaran les properes amistats i els companys de vida. Crec que el més important a partir d'ara serà l'actitud. L'actitud amb la que decidiu agafar la vida cada dia. Creieu-me que us acabarà marcant més que cap de les coses que us pugueu imaginar. És per això que us animo aquí, a tots, i ara, a començar a fer aquelles coses complicades, perquè només així podem deixar el món millor de com l'hem trobat. Moltes gràcies. No puc oblidar el sentiment de satisfacció que he tingut al llarg dels anys assistint a aquest acte en els diferents rols en els quals he participat dins de la vida universitària. Vull ressaltar que en aquest magnífic espai com és la sala Ricard Vinyes del Palau de Congressos de la Llotja ens trobem totes aquelles persones que amb dedicació i esforç hem treballat durant anys per complir amb la missió de la universitat, formar professionals, especialistes i personal investigador amb la capacitat crítica necessària per adaptar-se a aquests temps tan canviants i tan difícils que vivim. Com a institució pública, aspirem a formar professionals excel·lents i persones excel·lents, capaces de superar dificultats, treballar de manera profitosa i contribuir a un món millor. Us agraeixo la confiança que heu depositat en la Universitat de Lleida perquè els formem pel seu futur i espero que haguem estat a l'altura. Us puc assegurar que ha estat el nostre màxim objectiu al llarg d'aquests anys i ens hem sentit en l'obligació de seguir, o ens sentim en l'obligació de seguir vetllant per ells sempre que ho demanin.